les meuques que ja no duen Déu perquè es pensen traïdes a tots els evangelis. Els borratxos, que tot sovint s'empipen si els delaten els llums de l'abundància. Com en el cas de Pep Lluís Aguiló, l'obra de Manel Marí va retronar ahir a l'Auditori Municipal de Vila, on 26 poetes d'Eivissa i arribats també des de Mallorca i València varen recitar alguns dels seus versos favorits. I de fet hem hagut de tancar l'acte perquè hi havia moltes més persones que també doncs, haurien volgut potser recitar però no han arribat a temps. Ha deixat una poesia madura i molt madura, una veu poètica i innovadora. I la seva vitalitat, que es manifesta de moltes maneres en la seva obra, realment val la pena que tothom reconegui la importància de la seva feina com a poeta. Escriptors i amics personals compartiren anècdotes sobre la passió que Marí sentia per la seva feina i els seus éssers estimats. Els mallorquins, els valencians, els vicents que som aquí, Manel era una persona especial, era com un germà i compartíem amb ell moltíssimes coses, poesia, vida, passions. Som els dos, entre altres amics, fundadors de la confraria del Bon Veure i això més que res destaca la bonomia que tenia Manu i la gran capacitat sempre de fer alhora cultura i fer-la divertida. La Conselleria de Cultura, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i l'Obra Cultural Balear han organitzat aquest nou reconeixement a Marí Eivissa, després que rebés a títol pòstum el Premi Ramon Llull en el darrer dia de les Balears.